Ei, hola a tothom, sóc l'Arandur. Avui us porto un nou episodi de South Park, de Stick of Truth. Recordeu que vam visitar... Mira, ja de passada em clou aquesta arma. Recordeu que vam visitar aquesta casa, on hi havia tot ple de... dels personatges aquells que ens van atacar pensant que eren policies amb aquestes pintes. Vam col·locar un dispositiu amunt i vam agafar un paquet que és per un personatge que necessitem contractar després. Així que anem sortint de la casa, no podia, no sé per què. Apa, té, també trenco això. Anirem ràpidament a una altra posició. Hem de tornar aquí. Mira, ja de passada col·locarem aquest sensor també, que és per la quest de l'Algor. No sé si anirem massa ràpid, massa més ràpid, però vaja, faig servir el Timmy per viatjar una miqueta més. Aviam, aviam, si puc passar per aquí. Aquest és amic meu o què? Oh! Wow! Oh, és meu! Ui, què podia agafar allà? Haha! Els culs de foc. Està bé, això. Que era aquí, no? Em sembla. Sí, la missió era aquí. Aquest d'aquí és. No podia parlar amb ella, o sigui, vaig seguint. Where's today's delivery? Right here. Yep, that's good shit. All right, Tweak, you can play for a little bit. But be home before dark or you'll be grounded. Grounded, like the fresh grinds of our all-organic Tweak blend, made with ingredients from local... Thanks, kid. I gotta go get changed and then I'll be your cafe. Oh, ja tinc un amic nou. I una clau, que no sé per què servirà. Espera, un moment, allà dalt hi havia un cofre, això. I com que ja arribo aquí? Ah, per l'escala. Ah, mira. No sé si la clau aquesta serveix per obrir això. Sí. Quanta cosa. M'agafo tot. Oh, robes. Guai. Aviam... Com coi es feia això aquí? Oh, això no. La pinta no. Ah, aquí. Ui, encara no ho puc portar. Nivell 3. Dec ser nivell 2 només. Una missió feta. Fantàstic. Anem a pels altres personatges, però abans... Ja no sé. Sí, sí. Abans aniré aquí dalt, que he de col·locar un sensor de l'algor. Oh, mira. I què? T'ha atacat també o què? I'll give you a good price. Una botiga. Bé, de moment aquí no em serveix a gran cosa, però... Sí, sí. Compraré un parell. Això de moment no. I això, perquè... Això de moment no ho faré servir. Suposo que més endavant em sortiran coses d'aquest estil. Mira què. Ha-ha.
I aquí? Amb música èpica i tot. Sembla a mi que... que no he anat allà on tocava, però... així exploro una miqueta. No estic tancat, això. No ha canviat res, no? Ha. Mira, tampoc ajuda. Menys podré sortir més ràpid ara, però... ui, i aquests? Oh, sí, ja. Que us heu cregut. I'm gonna beat you like your daddy does. Més atac. Reposting. Hosti, tu, encara no n'he pres, eh. Apa, té. I aquest que té de floretes. Ui. Inesperat, un altre cop, eh. Ah, aviam. Stop dicking around. Ah, paté. Aquest, que em curi a mi. Yeah, that's it, little buddy. Leave us alone. Ah, paté. I que es posa en posició. Que cabró. Quina ràbia. L'ha curat del tot. I aquest, i aquest. No sé si és millor que em curi a mi mateix. Mira, faré servir això. Ui, no puc. No, tampoc puc aquest. Per què? No té... ah, eh? Apa, vinga, almenys així no es curaran. Mal flitx, encara que sigui. Veritats... No em curaré. Perquè total... com a l'altre sí que em curaré. Llàstima, no es pugui curar ell mateix, aniria força bé. Pobricionet. Espero que es recuperi. Ah. Igualment no et podrà salvar d'aquesta. Apa, té. Té. Un cop era terra ja per rematar-lo. Sí, sí que es recupera, sí. Agafa-ho tot. Això també. I això també. Un paper fantàstic. Aviam per on soc. Per aquí no vaig bé, hauria de tirar cap amunt. Si torno cap aquí... no, no faig res amb les rates aquestes. I per què no puc passar per aquí? Sí que puc passar per aquí, vale. Que bé. Més rates per aquí. Ui! Ui! Oh, Déu meu! No volia! Ai! Una rata! Oh, Déu meu, sí que foten mal. Uf!
Això serà complicat. Si no, el puc fotre d'hòsties a ell. No sé com va jo, però... M'he fet mal jo mateix, també. Aquesta... No em puc creure que no pugui fer servir això. Sí, ara no em podré curar, clar, evidentment. En fi. Faré servir això. Ui, merda. Ara. Clar, no havia vist amb l'altre que s'havia ficat així de cul. És tan petit que... També podria ressuscitar-lo. Però em curo a mi mateix, millor. A patir. Aquest paio no l'he fotut gaire, deu tenir... Deu comptar com a armadura pesada. Oh, Déu meu. Més, atacar més ara. Vinga, vinga. Que es noti que sóc jueu. Aviam quins objectes donen ara. Més xeringues. Al final pensaran malament de mi. Oh, mira, per pintar coses deu ser. Aquí no deu faltar res. No, no sabia que es podia entrar a dins d'aquest camió. Vaja, ja aniré provant. Hi ha sis per entrar als jocs. I les vaques aquestes? Hi ha més rates aquí, també. No ho tinc. No ens hauria d'entrar per aquí. Ui, això? Em semblava que sigués algun monstre o una cosa així, però... Només era la marca del sensor. Ui, aquest? Aquí hi ha un personatge amagat, o què? Vaig a veure. Ah, un d'aquells nens de l'últim episodi que s'havien amagat. Hosti, Déu-n'hi-do. Com per trobar-lo. Bé, doncs aquí ja està. Suposo que hi hauré de tornar quan trobi la clau del magatzem aquell i quan pugui passar per la zona de les rates. Que de moment no em deixen. Ara, toca anar, li he entregat la floreta al Kenny. I he d'anar aquí també. Per on començar? Segurament aniré aquí, ja si tinc algun teleport per poder arribar aquí ràpid. Que suposo que serà la següent missió de trobar un d'aquells nens. Oh, man, I remember getting beat up right over here. Ah, aquí hi ha un altre. T'he pillat. Billy tried to steal my hidey spot, but I made him go away. (Ríe)
I aquesta què? S'ha quedat aquí? Ah, deu ser una altra missió, i això? Uns objectes, està bé. Aquests són els, que, els dos que he trobat. Aquí encara no hi ha que poder entrar. No, no hi puc entrar, no. Amb aquests no puc parlar. Ah, mira, per comprar. Està bé. Va ser infinit, això, o què? Una cura, que ja l'he fet servir abans, una. Les tinc $35 encara. I aquest, què? Qui ets tu? Qui ets tu? Bé, no, no em deixava parlar amb ell, o sigui que... Això és una font. Està bé, allà veig una botella. Aquesta zona d'aquí. Un tros de vidre. Deu ser pel combat, també. Qui sap, després ho provaré. Molt bé. Realment no, no queda gaire per arribar aquí, o sigui que... Però vaja, ja que tinc la teleportació aquí, ja l'aprofito. Ah, aquests dos elfs. Die, asshole! You're dead. Apa, té. I floretes, perquè... Au! Coi, això se m'enganxa desprevingut, això. There you go, molt bé. Són merescut, eh, aquests. By the hammer of Bedish! That was the most perfect throw I've ever seen. Ai, ai, ai. Ui, ui. Oh, sucking. També es cura ell mateix, que cabró. Doncs he de triar una solució així, més bèstia. No s'estarà curant tota l'estona. Ah, ah. Sort que ja cau. Més peles. Més monedetes. God damn kids. Opino el mateix. I aquest què? I warn you, sir. I have 5 years training at the mall. Move along, sir. Ostres. If you try again, I will pepper spray you back to the Stone Age. Que cabró. Bé, quina solució tinc, aviam. Missions. No sé si tinc alguna cosa ja de protecció. Em sembla una mica no. Això encara no ho puc portar. Això tampoc. Això tampoc. Té un anell? No, no sé ni que el portava posat. Bé, de moment no tinc res per posar-me, o sigui que... Hm. Hi ha un altre amic, clar, el que he fet abans. Ui, tots aquests? Els que he anat col·leccionant fins ara i no m'ho he mirat, o què? Sí, han penjat un vídeo meu mentre em tiraven pebre als ulls. Que cabró. Jimbo's Guns. He d'anar a aquesta botiga, suposo. I on és això? Fiam. Clar, que aquí no ho veuré, suposo.
On ets, botiga d'armes? Jimbo's Guns, aquí. Fantàstic. Fantàstic, he anat aquí, ja. No, encara no. No era aquest, que és el més proper. Això abans ho he tirat. No sé com puc arribar aquí. No, això no... Ah, espera't, espera't, espera't. Maybe you should see a doctor. Yeah, you should check for mud. No em puc inflamar, això. Pensava que podria tirar-me un pet aquí, inflamar això i obrir-me pas, però... Sembla que no funciona. Ja, és un... Ponchemon d'aquells, com li diguin. És per col·leccionar. Un parell d'elfs aquí. Aquest, millor aquest. I em peto aquest, que sempre em donen problemes. Bé, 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 bé. 100 de vida té aquest. Només pot fer un atac. Quanta, perfecte. Ah, una cura de poció. Està bé. Ai, qui ets tu? Aixa cabró. Vine aquí. Aquí, em sap a mi que ja he vingut abans. He trencat aquest cotxe. Ah, sí, ja ho he agafat, això, doncs. Això... Aquesta no cau. Aquesta? Aquesta ni es queixa o què? Ah, mira. Aquí hauré de pujar un pèl més, però... també he d'anar aquí. Si aprofitaré per fer-ho tot una mica. Aquest. Ui, no m'enganxo. Déu-n'hi-do. Ah, ja l'he enganxat. Més rates aquí. Ja està, doncs he fet la missió de l'Algor. Ui, això. Què coi? Suposo que són coses que hauré de descobrir. De moment les deixo allà on són. Oh? Ha, un dels nens. T'haguessis quedat aquí tota la vida, no? Tros de plàstic. Que útil. Aquí a l'església ja hi entraré després. Abans toca anar a la zona de la missió. Anem ràpid. Estic rebent reports d'un bunny rabbit running around people's yards. I'm gonna check it out. Què, no puc passar per aquí? Hauria de creuar el carrer. City Sushi.
Ah, mira que bé. Ui! Més elves aquí. What are you looking at, pussy? I'm gonna beat you like your daddy. Take that! Bé, aquest... No el podré atacar. Hauré d'anar per aquest. Ostres, sempre m'enganxa aquest. A dos de vida s'ha quedat el cabró. Ah, riposting, ja no hi pensava. Ah. There you go, Al. Gràcies, gràcies. By the hammer of butters! I just... we'll see if it works. Ja està, més dos atacs. Oh, oh. Doneu-me les vostres pertinences. Què donen aquí? Ja hi tornaré, ja. Aquí. Ui, i això? Aquí no hi ha res, sembla. Here today. Business or pleasure? Or vengeance? Vengeance! You've come to the right place. Howdy there. Haven't seen you before. You must be the new kid that moved to town. And you're into hunting, huh? Well, my boy, you've come to the right place. South Park is chock full of things to shoot that would delight any taxidermist, survivalist, or weekend animal death enthusiast. Ain't much I can sell to a miner. Thanks to the stupid Democrats, but if you could prove yourself a real hunter, I might be able to get you some better stuff. You should buy a copy of The Hunter's Guide to South Park Wildlife, this book thingy here. Aviam, necessitava equipament, màscara de gas. Aviam si tenen alguna cosa més que em sigui útil. No, de moment no, massa nivell, demanen... I això servirà per alguna cosa o què? 3 dòlars. De moment no... Això ho vendré també. Ja tinc un pal millor. Equip. Si no, això no ho vendré tampoc. Un munt de coses que... ja aniré triant que em trec de sobre i tot això. Aviam. Això, ven tot, això també. Antonio Banderas Love Doll, quan ho he agafat jo això? Sí, fora, va. Ah, clar, de la mare del Carmen. Està bé. Aviam. Tots els dildos aquests. I això, no sé d'on ho he tret. Sí, deu ser alguna cosa seva. Això fora també. I això? Tot fora. Això no ho penso vendre, home, figura del Philip. De moment ho deixaré així, perquè... You kill anything in that guide, you come back and see old Jimbo and Ned. The best part of hunting is bragging about it to other hunters. Bé, tampoc em molesten els objectes allà, o sigui que... I bé, deixarem aquí l'episodi, espero que us hagi agradat força. El següent ja anirem a reclutar el segon personatge. No, m'han donat un munt de missions més. Té penis maus, no sé què coi... Quines missions m'estan donant aquí.
També donarem un cop d'ull a les missions, aviam què ens fan fer ara, perquè veig que les missions cada cop són més estranyes. I bé, això és tot. Si us ha agradat, deixeu un comentari, fiqueu un like o compartiu. I ja està. Fins una altra. Adeu!